Bé, per què un país lliure ha de ser un país millor? La veritat és que és molt senzill. Sabem que si som lliures ens podrem equivocar, potser, cometrem errors. Encertarem també d'altres coses. Però tant els encerts com els errors seran nostres. I això és precisament l'important. L'important a vegades no és precisament equivocar-se o encertar, sinó saber decidir, saber rectificar. I això nosaltres com a país fa molt de temps que no ho podem fer. De fet, hem d'admetre que potser no ho hem fet mai. Valdrà la pena provar-ho. I tenim tota una generació, diverses generacions potser, que estan lluitant i creuen en això. Equivocar-nos o no, seran els nostres errors, els nostres encerts, perquè d'una vegada per totes serem lliures i podrem decidir.